Bueno, a mi me pareix que és molt important que aquesta propietat ha demostrat que no està preparada per dur això endavant i que hauria de, amb la gent que se pugui recolzar, intenti trobar una solució. Jo penso, pel que he llegit, que tenen moltes ganes de partir. Jo crec que Mateu no es veurà a Mallorca, és la meva opinió per ara, perquè ell no ha volgut ser mai el president de Mallorca, ho era forçat, menys contra... I ara no sé si se'n va, el ven i el compra i torna, jo m'haurà d'explicar ell. Això és una decisió d'en Mateu molt personal, és una situació que jo no puc opinar i que ho deixo en el seu criteri. Jo no sé si aquests senyors estaven preparats per conèixer això. Això és el que jo els trobo la més dificultat. Han de conèixer tot, la manera de pensar dels mallorquins, la manera de ser que ha passat a la Mallorca, la història de la Mallorca. Bueno, jo no sé legalment què pot passar en el cas de no pagar, però hi ha hagut molts equips que han entrat en concurs de creditors i han tirat el carro endavant. Vull dir que no és el final.